Aquests dies algú va llançar la proposta per les xarxes de superar la xifra de 1.213 tocs de pilota sense que caigui a terra. Llorenç Gómez va acceptar el repte per deixar-lo en els 5.000, quan ja cansat va deixar-ho estar. És de Torredembarra, és la màxima estrella del futbol platja del planeta i gairebé mai el tenim a Torredembarra, a cavall de la selecció espanyola i de les competicions de club que darrerament l'han situat a Rússia amb el Lokomotiv de Moscou. Ara, però, no hi ha lliga i ha de conservar el to físic, exercitant-se entre parets, amb la família, aquells a qui normalment gaudeix menys temps que no pas ara. Estem a casa tranquils, estem sortint només per anar a comprar, per anar a la farmàcia, i en aquest cas doncs, m'he creat una rutina. Per sort estic acostumat a estar a Rússia i estic bastant de temps també tancat, així que ho estic portant bastant bé, estic entrenant molt, estic estudiant molt, estic llegint molt, compartint molt de temps amb la família, evidentment, no? Estem tots ara mateix a casa i fent jocs de taula i aprofitar el temps una miqueta, no? Ni els equips ni els esportistes individuals poden tampoc sortir al carrer per complementar les seves sessions d'entrenament. Tot ha d'adaptar-se a les possibilitats, la majoria d'ocasions limitades que ens ofereixen les llars. Algú potser ens explicaria que el confinament és problemàtic i gairebé impossible de digerir, però per a Llorenç els obstacles insalvables no existeixen. Hem d'aprendre tots, crec, i en especial doncs, pel meu compte, com deia abans, doncs, també estic traient moltes coses bones per ara i per un futur, i per mi, i per poder ajudar a la resta. Us envio una abraçada forta a tots i molta energia positiva, evidentment, com dic sempre, i que recordem sempre el hashtag que utilitzo, que és que cada dia de vida és un regal, un petons per tots. Els desitjos i el positivisme d'un jugador capaç de trobar fins i tot una cara positiva de la crisi.